Senyor Perpinyà. Bé, jo penso com en Xavier Bonet que la condena és excessiva. La condena és molt severa i jo voldria fer un símil perquè això és important. A vegades un no entén molt bé el funcionament de la justícia perquè la gent entengui que seva el que vol dir que se condeni una persona a 6 anys de presó, doncs jo voldria dur a la taula un símil de, per exemple, un assassinat recent que es va produir a Son Banya, un senyor que li deien el Farro, va matar a la Parrala i el van condenar a 7 anys i mig de presó. 7 anys i mig de presó per un homicidi. Bé, doncs ara el senyor Matas el condenen a 6 anys. Jo crec que això dona idea de la severitat de la condena i que val la pena, o jo penso, que reflexionar sobre que amb el clima diguem, social que se respira més en quant a tots els casos de corrupció que s'estan investigant i l'escenografia que els acompanya, condemnar és relativament fàcil i és el que la gent d'alguna manera demana, no? La societat empeny cap aquí, que es condemni, i severament. I s'absoldre és molt difícil i, a més, requereix valor, no? Perquè, efectivament, seria posar-se els focus de, miri, no han volgut absoldre en els inculpats. Des d'aquest punt de vista, crec que val la pena, jo no he llegit del tot la sentència, no em pronunciaré en profunditat, però sí que penso que és cert que la sala de l'Audiència Provincial ha considerat vàlids els arguments de la Fiscalia i dels arrepentidos, que n'han sortit molt ben parats, en contra dels arguments de la defensa dels dos principals imputats. Però el que queda molt clar és que el senyor Jaume Matas no es va lucrar. No es va lucrar. Quan la senyora Pilar Costa diu que es van emplear dobbers públics, sí, però sempre el que dèiem és agafar dobbers i ficar-los ficar la mà a la caixa i dur-se'n els dobbers. Bé, pareix clar que el senyor Matas no es va lucrar. I des d'aquest punt de vista, tot considerar que 6 anys de condena són una condena excessiva. Jutjar un cas que es va produir 5 anys enrere, d'acord amb les necessitats econòmiques que ara no és molt realista. Vull dir, llavors fermàvem els cans en llonganisses. Això és així. I ara, clar, tot mos pareix molt més greu, però llavors era una pràctica habitual. Moltes de les pràctiques no estic xerrant de cap concreta, ni estic dient que sigui... Però que no vol ser que sigui correcte. No, en absolut. Però fixeu-vos una qüestió, és a dir, és curiós, almenys com a mi m'apareix, que un president del govern i X directors generals i X cap de gabinet, etc., puguin malversar, puguin malbaratar, puguin cometre una sèrie de retallades llargues i que cap funcionari que se suposa que han de donar el seu vistiplau, que han de dir que això estava fet de determinada manera, ningú sigui ni imputat. I jo no xerrant només d'aquest cas, estic xerrant de pràcticament tota la peça palmarena, d'un bon grapat de causes que s'estan investigant, bé sigui pescar maquillatge, bé sigui pescar escandomenja, els funcionaris, els interventors, els lletrats, no passa res. Jo me crida l'atenció perquè estic veient repetidament en el senyor Arenas, ara que hi ha campanya electoral a Andalusia, dir que com una promesa electoral que a la seva comunitat autònoma, quan ell governi, no se mourà ni un euro que no ho firmi un funcionari. I jo dic, carai, però sí que ho firmen sempre funcionaris, però després no els passa res. Jo penso que això no ha de ser tan bo de fer, que un president digui se faci això, se faci allò i tothom m'ho vesqui, no deu ser tan bo de fer. I o dues coses fallen, o que se pot fer, efectivament, o que qualcú s'està cuidant de que qui ho autoritzava o qui mirava cap a una altra banda no vagi en el sac, en el mateix cobo, en la mateixa rigorositat que hi duen en el senyor Matas. I jo me demano moltes de vegades, en totes les peces separades del cas Palmarena, me demano, jo no afirmaré que això se tracta d'una causa general contra Jaume Matas, tot i que a vegades ho pot parèixer. Tampoc afirmaré que totes les causes que s'obrin contra Unió Mallorquina siguin una causa general contra Unió Mallorquina, tot i que ho podrien parèixer. Però a vegades me demano quina autonomia, quin govern autonòmic, quin ajuntament suportaria que la Fiscalia investigués 400.000 coses, enviassin a la policia judicial a registrar en els proveïdors, empreses, analitzassin tots els contractes i vessin si tot s'ha fet bé, perquè si m'ho doneu compte, les condenes que tenim damunt la taula són com a paquetets molt ben fets. Estic pensant en Bartomeu Vicenç, que era una pesseta, en fi, relativament molt bona de fer, se troba un contracte, se troba una feina que està plagiada d'internet i diuen, vinga, va,
a l'audiència i condenat. En Jaume Matas, aquesta peça, que és la primera, diguem, la més senzilla, també es veu que primer no hi ha unes feines que no estan fetes, després en tant Alemany unes circumstàncies professionals un poc estranyes, perquè efectivament tothom sabia que escrivia els discursos d'en Jaume Matas i paral·lelament tenia les seves empreses, etc. La fiscalia que fa? Posa el llacet i ho envia a l'audiència i efectivament cauen les condenes. Realment són casos senzills. Efectivament, jo penso que en sentències excessives, però que quin govern autonòmic jo penso que si això li fessin en el govern de Galícia, escolti, és que també passaria igual. És una pena que aquests fiscals d'anticorrupció que tenim aquí no estiguin multiplicats per tot, perquè per ventura per tot passarien casos com aquests. Perquè jo no crec que aquí a Balears hi hagi més corrupció que enlloc. No m'ho crec. O que aquí hi hagi més corrupció que els 25 anys que duren a Andalusia, governant el Partit Socialista. Jo no ho puc creure, francament. No crec que aquí, com alguns s'empenyen en dir, aquí tinguem el gent mafiós que mos du a comportar-nos com si això fos Sicília. No ho penso. Sobre la pregunta que plantegen si el senyor Jaume Matas ha ingressat a presó, jo també vull dir una cosa. Hi ha un antecedent recent d'un veïnat, que no és molt bé un veïnat, però és un empresari insigne de Balears, que és una persona que tothom sap que és molt honorable, molt més que qualsevol, que és el senyor José Luis Núñez, expresident del Futbol Club Barcelona. Aquest senyor ha estat condenat a 6 anys de presó l'any passat a l'Audiència de Barcelona, ell i el seu fill, per delictes gravíssims, que era subornar a inspectors d'Hisenda. La Fiscalia va demanar si ingrés a presó, però no se va concedir, perquè se va pensar que aquest tipus de delictes no creen una alarma social, no hi ha un perill social, perquè a més no té possibilitat de tornar a cometre delictes. Però amb el senyor Matas jo crec que seria... En principi penso que les sentències no són fermes, no s'haurien d'executar. Això és una doctrina consolidadíssima